Les dones liderem, les dones impulsem tots els sectors productius. Som empresàries, som comerciants, som industrials, som mineres, som tecnòlogues que liderem la transició energètica, som cooperativistes, som directives. Juntes podem ser i estar en el lloc que ens pertoca. Juntes podem. La indústria, l'energia i les mines són espais encara molt masculinitzats. Per això, entre totes, hem d'aconseguir ocupar més llocs tant de tècnics com directius, però estic segura que ho anem a aconseguir. El comerç és un món marcat per les dones. Més del 60% dels llocs de treball els ocupen les dones. Per això és molt important que en els llocs de responsabilitat estiguem nosaltres, les dones, perquè juntes ho farem possible. Todas las mujeres tenemos trabajo y muchas de nosotras también tenemos empleo. Por eso trabajamos el doble, tenemos 2 trabajos. Desde la Unidad Valenciana estamos concienzudamente trabajando para que los derechos se cumplan y mejoren día a día para conseguir esa igualdad en el empleo de mujeres y hombres. Entre todas y todos lo vamos a conseguir. El comportamiento del mundo laboral ante las crisis no es el mismo entre mujeres y hombres. Sufrimos tasas de paro más elevadas y mayor precariedad en el empleo. Por eso, desde Labora, trabajamos para mejorar las oportunidades de las mujeres en el empleo y en la formación, porque juntas lo haremos posible. Ara fa un any que la pandèmia va entrar en les nostres vides i les dones hem demostrat que som imprescindibles al mercat de treball. En Labora hem treballat, treballem i treballarem per a que les dones tinguin una oportunitat d'orientació, de formació i ocupació. Juntes ho farem possible. Les bamboneres van ser pioneres en la reivindicació dels drets salarials de les dones en la indústria. Juntes ho van aconseguir. Avui, en l'edifici de les bamboneres, treballen dones científiques i investigadores. Per això, avui reivindiquem el seu paper protagonista en la història econòmica del nostre país. Juntes ho tornarem a fer. Hem de fomentar la igualtat com a factor de progrés social i de competitivitat empresarial. És cert que ens queda molt de camí per aconseguir la igualtat real, però juntes ho farem possible. En 2019, el 53,5% dels projectes emprenedors desenvolupats en la Comunitat Valenciana estaven liderats per dones, lluny del 35% que venia sent habitual. Hem de continuar treballant en aquesta línia per aconseguir la igualtat i juntes ho farem possible. Les dones que ens apassiona el món de la internacionalització empresarial, però malauradament són molt poques aquelles que tenim l'oportunitat de treballar en càrrecs d'alta direcció. Per això, per a que a poc continuem sent cada vegada més les que aportem color en aquest món empresarial, hem de treballar juntes, perquè juntes ho farem possible. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.